espero que sea con los años. Vinga, doncs avui tenim els dos entrenadors ajudants d'Ivon Navarro. David Teodal, bon dia. Hola, bon dia. Paco Vázquez, bon dia. Bon dia. El primer comentari farà referència a arguments estètics. David, molt malament, no tens barba? No en tinc des de ben petit. Ara que la deixi créixer no surt gaire, o sigui que no tinc problemes. El que també t'anava a dir, que jo segueixo amb la meva perilla de fa 30 anys, que Paco Vázquez té barba per tothom. I és així, és generós, la té per ell i per tota la família. Paco, però vaya barba, no? Estamos en proceso. Bueno, la barba és perquè, bueno, aprofitant que passem molt temps de casa, doncs, bueno, l'hem deixat créixer i ara l'estem cuidant una mica. I quan sortim al carrer, doncs suposo que aniré a un puesto on me l'arreglin bé o si no me la treuré, que és el més segur que passarà. Dic que aquí podries ocultar coses, eh? O sigui, el mando a distància o les claus de casa. No és tant. Ja t'ho dic que no és tant. És molt frondosa, és molt dureta. Bueno, jo us he vist, per sort, durant aquestes setmanes. Sé que esteu bé, que els vostres estan bé, però igual la gent que us està veient per primera vegada en 7 setmanes pràcticament no ho sap. Primer de tot, quan comencem amb una pregunta humana, rutines, David, com ho estàs portant, què estàs fent? Explica'ns una mica. Bé, doncs primer el que dius, no? Doncs bastant content de poder dir que no tinc gent molt propera afectada pel maleït Covid-19, colpit per tota la gent doncs, que ho està passant malament i a part d'això, doncs, el que fa la pregunta que em dius, doncs passar el dia de manera ben normal, la veritat, intentant fer tot això que recomanen, que és tenir una rutina, intentar aixecar-te d'hora, fer el que fas normalment, treballar una miqueta al matí, preparar el dinar, perquè la dona sí que està treballant, llavors doncs, em toca preparar el dinar, i a la tarda doncs, seguir treballant, fer una miqueta d'exercici, marcar-ho com a hàbit i no deixar-ho passar, intentar no deixar-ho passar cap dia, tot i que és una mica complicat. El dia que em toca, doncs, sortir al carrer una estona que ens doni l'aire i a la nit, doncs, o treballar una miqueta a altes hores, que és quan més em concentro, o si no, doncs, veure alguna pel·li, veure alguna sèrie, llegir una miqueta. Res extraordinari. Tu, Paco, t'ha tocat la part ingrata d'aquesta resposta, perquè vas després d'ell i no crec que la rutina canviï gaire, no? Però, bueno, explica. No canvia gaire. Tenim la sort que el pedagog físic nostre, el Miguel Ángel, ens ha passat un planning que estem seguint bastant bé i la veritat és que es nota la progressió. Hem entrenat més en aquest confinament que en 2 anys i hi ha una part positiva, suposo que espero que això sigui el començament o l'inici d'una continuació quan ja esperem tinguem una situació més normal, encara que tot sembla ser que serà bastant endavant. I res, com ha dit ella, el nostre amor ordinador, el nostre carinyo, el nostre estimat ordinador sempre està amb nosaltres. O sigui que cada dia doncs, l'obrim i bueno, formant-nos, mirant xarles, parlant entre nosaltres. I bueno, és una mica la rutina de cada dia. No? Hi ha feines i feines. Eh? La feina de les dues persones que avui ens acompanyen al Confinoli Sessions, el David Teodal i el Paco Vázquez, els manté l'un davant de l'altre, o l'un al costat de l'altre, o l'un compartint espai amb l'altre, moltes hores durant l'any. És a dir, hi ha gent que són companys de treball i no sempre estan junts, però vosaltres sou com els polis que van en parella patrullant, no? I ara, de cop i volta, porteu un mes i mig que no us heu vist en persona, no? No sé si és bo o no, però és un descans l'un de l'altre, també, no? Paco, què em dius d'això? Perquè és veritat que teniu una feina molt conjunta. Jo mai em canso de David Teodal. Jo mai. Està bé, bueno, és una altra manera, no? Bueno, és el que ha passat, no? O sigui que tampoc passa res. Tenim la sort i tenim la bona, crec que, virtut de saber estar i saber comportar-nos en les situacions que ens toca. I la veritat és que quan estem moltes hores junts, hi ha dies que suposo que ell estarà fart de mi, com jo de vegades estic fart d'estar al costat d'un que sempre el veig allà, no? Això és normal, això és humà, però, bueno, sí que trobem a faltar, suposo, bueno, jo trobo a faltar una mica
doncs estar tots junts, no, no només amb el David, no? Sinó amb l'Ivon, amb Miguel Ángel, amb tu, amb tot, amb el David de Toro, amb tot l'equip i treballar una mica, no? Però, bueno, és el que ha tocat i, bueno, si una cosa està clar és que el ser humà és, una, és un ser humà, el ser humà és un animal que sap adaptar-se a les circumstàncies i nosaltres crec que ho estem demostrant també. Per no fer-te la mateixa pregunta que amb ell, David, la vostra feina també, perquè jo la veig, comporta un ritme molt, molt elevat d'anticipació dels esdeveniments que venen a continuació. És a dir, sempre pensant en el següent i en el següent rival i en la manera d'analitzar-ho i després també de traslladar-ho a pista per entrenaments. És, quan juguem sobretot dos partits per setmana és una rutina molt, molt, molt marcada. No? Ara estaves parlant, m'he incorporat una rutina el millor que puc. No és fàcil, no? Per vides professionals tan intenses com la teva, per exemple, o la del Paco. Sí, no és fàcil. El que passa que amb els temps que corren, doncs, dir que és difícil adaptar-te a aquesta situació seria una miqueta faltar respecte, no? La gent que igual està passant moments molt més difícils que els nostres, no? És evident que si només parlem d'això i no en sortim del context purament laboral, doncs sí que canvia moltíssim. Ara et diré que aquestes alçades de la temporada també s'agraeix una petita aturada, petita. Ara igual s'està fent exageradament llarga, però sí que és veritat que arriba un moment de l'any, com diu el Paco, doncs que estàs una miqueta que se't menja la roda, no? I cada dia treballant sense poder pensar en res més que això i no tenir gaires més aficions o activitats que aquesta, doncs sí que es fa una miqueta de feixuc i ara doncs aquesta aturada ho canvia radicalment tot, però bueno, esperem que puguem tornar aviat a la normalitat i que això ens serveixi per agafar més forces la rutina i tornar-nos a veure les cares, tornar a gaudir els uns dels altres i compartir bons moments com acostumem a fer sempre amb aquest cos tècnic. Bueno, i fas molt bé de contextualitzar, no? Hi ha gent que no ha parat de pencar perquè necessitem que treballin per poder probablement seguir a casa nosaltres, no? Necessitem gent que aguanti tot aquest esquelet social en el que estem tots involucrats, els uns amb els altres. I a nosaltres ens ha tocat la part d'aquesta contricció social, no? De quedar-nos a casa. Bé, també crec que heu aprofitat per formar-vos o per formar. En el cas del Paco, sé que ha fet xerrades, heu assistit per aconseguir nous coneixements i per compartir-los. Tu, David, has fet els cursos d'entrenadors, has participat com a part important als cursos d'entrenadors de la FAB, no? Aquestes setmanes per alguna cosa han servit també, no? No sé si en temporada no teniu temps de revisar el que està bé, el que no està bé. Paco, tu creus que han tingut aquesta utilitat? Sí, jo mai havia vist tantes xerrades i tantes ni conferències ni clínics de bàsquet com aquest mes, no? Està clar que tens que aprofitar el temps i pots treballar en coses del teu equip, però també està bé doncs, saber com treballa l'altra gent, conèixer coses diferents, perquè no vas ser complicat de conèixer, perquè quasi està tot, quasi tot inventat. Però bueno, està bé bueno, mirar l'altra part, no? O altres formes de treballar per agafar algunes cosetes si penses que et volen valdre, no? I potser doncs, aquest parèntesi us ha permès tenir aquesta situació personal en la que hi hagi més temps per consumir aquesta informació. En el teu cas, David, et vaig fer un vídeo per les xarxes, però ara tenim més oportunitat de parlar-ne amb calma. 70 inscrits, ho vaig comentar amb el Jaume Tomàs, és molta gent en el curs d'entrenadors. Pels tècnics de casa, com és el teu cas, que series potser el màxim exponent, és una alegria que s'hagi apuntat tanta gent. És una alegria immensa. La veritat és que quan el Jaume va tenir la idea d'aprofitar el temps, no? Com deia el Paco ara, doncs hi ha molta gent que ha començat a compartir coneixements, que és increïble. El món del bàsquet jo crec que ha sigut al·lucinant. Jo crec quina generositat ha tingut totes les parts involucrades en aquest esport per compartir els seus coneixements. I el Jaume doncs, ha fet molt bé, no? D'aprofitar aquest temps que la gent està a casa doncs, per fer un curs de nivell 1 que intenta fer cada any i que sovint doncs, falta gent que estigui interessada o que tingui el temps suficient com per dedicar-s'hi a fer-lo. I crec que ha sigut una iniciativa molt bona i el resultat està sent espectacular, el que diu. 70 inscrits per Andorra és una fita, jo crec que no havia passat a la història. No? I a més, et puc dir jo que he estat com a formador d'uns dels blocs doncs, que hi ha hagut assistència màxima, que la gent es va apuntar el primer dia i no ha deixat d'assistir a les classes totes les que hem fet i ara estem acabant el curs, falta el bloc d'entrenament que l'està fent el Jaume i el Xavi el que va fer el de formació i jo crec que es pot dir que ha sigut un èxit total, a veure com acaben els testos i els exàmens, però
però podem dir que els entrenadors de Morabanc Andorra o de la Federació Andorrana doncs, estan gaudint de bona salut en aquest moment i esperem que no es desenganxin del bàsquet i tinguem entrenadors per anys. He dit una cosa interessant ara, els entrenadors sou bastant cap a dintre, no? És a dir, el maestrillo tiene su librillo, però pa mi. Llavors, dius que aquesta situació ha generat com una generositat, no?, en el coneixement. David, dius això? M'estàs dient això? Sí, sí, bueno, enllaçant amb el que deia el Paco, no?, que ell està veient moltes xerrades, jo també en veig unes quantes, ell ha participat, si no m'equivoco, a 3 o 4, no?, ha fet alguna ponència, ha fet alguna xerrada que t'ho pot explicar ell millor, però que també ha compartit els seus coneixements amb qualsevol persona del món del bàsquet que vulgués inscriure's i veure com, doncs, com treballa ell, com treballem nosaltres, o que tu pots veure com treballa la resta de la gent. I la veritat és que a mi em sorprèn una mica que la gent doncs, comparteixi tot el que s'ha fet, tot el que fa, encara que és veritat, com diu el Paco, que està gairebé tot inventat, no? Però sí que sempre aprens cosetes i em sorprèn una mica. Evidentment, cada maestrillo, com dius, es guarda una mica el seu librillo, però sí que comparteixen molts coneixements i crec que és digne de mencionar-ho perquè a mi, com a mínim, m'ha sorprès una mica. Bueno, anem a la pregunta que suposo que serà allò que en periodisme diuen el tall de veu, perquè és més d'actualitat. Si tornem, us tocarà, Paco, començo per tu, treballar amb un grup de jugadors que porten el rècord de dies sense tocar la pilota de la seva vida. Des que són nens, ni als estius, segur, ni, és que ni lesionats, segur que alguna cosa han fet de més que el que han pogut fer aquests dies. Ja vas pensant en això? Ja vas pensant en com serà aquest primer dia? Bueno, ja m'imagino, sobretot algun en concret, què farà quan arribi a la pista, no? Farà com així com caminar, com dient, això què és, no? I serà normal, serà normal. No, això que has dit no sé si és veritat. Algun, no crec que, algun que altre... Algun no ha tocat una pilota durant 40 dies a l'estiu. Algun, molts poquets. Molt creus? Algun, no, és broma. Però bueno, sí que serà algo estrany. Està clar que hem d'anar molt en compte i per això hem que bueno, seguir una mica les pautes que ens donguin tant el Miguel Ángel com el David de Toro, no? A nivell de reincorporació a una activitat física més intensa de la que estàvem pensant. Clar que suposo i crec que farem un treball molt progressiu i això és el que intentarem que ells mateixos bueno, vagin sentint-se, no? I explicant i dient com es troben, no? Però suposo que serà molt progressiu i poc a poc per trobar-se una mica amb el seu cos a una pista de bàsquet i amb una pilota. L'entrenador sempre ha d'exigir i demanar més i buscar saltar etapes o pantalles, David, però en aquest cas el Paco diu una cosa interessant, no? Durant tot aquest procés haurem d'estar molt pendents de preparador físic, de fisioterapeuta i d'aquestes fronteres que anem travessant, però molt de compte. Sí, però la veritat és que jo crec que no han parat tant de fer, perquè tant el Miguel Ángel com el David de Toro han estat a sobre d'ells i han estat fent rutines d'entrenament. Sí que és veritat que portaran molts dies sense trepitjar una pista de bàsquet, però no han estat parats a casa sense fer activitat física. És evident que és diferent, però sí que han estat actius. I el que està clar és que haurem d'anar amb compte i anar seguint totes les pautes que ens diguin i veure com reaccionen ells també, perquè al final ens haurem d'adaptar a veure les seves sensacions. Veurem com reaccionen a totes aquestes mesures de sanitat, a aquest contacte, a veure com treballen amb pilota, amb material, per veure, doncs, crec que ens hem d'adaptar a la pandèmia, no? I anar dia a dia a veure com evolucionem tots plegats i anar-nos reajustant a la nostra manera de treballar en funció de com veiem que avança tot plegat, tant el seu nivell i estat físic com la seva mentalitat, com el que passa al voltant nostre a nivell de salut. És que jo penso que el primer dia el que us tocarà és frenar-los i tot, no? Per una qüestió molt humana, per les ganes que tindran d'esprintar, perquè és veritat, fas bé de puntualitzar-ho, ells són professionals, segueixen sent-ho a casa, també han estat tot el dia mantenint una idea de que ells estan per jugar demà en les millors o en les menys dolentes condicions possibles. Però igualment, sprints de 30 metres no n'hauran fet cap en 50 dies, no? Esperem que siguin 50, que no siguin gaires més, eh? Vull dir, el primer dia, igual apareixen allà al parquet i els haureu de dir que tu, cuidao, no? Haureu de parar-los, no sé... Serà una situació realment, fins i tot crec que bonica, però també intensa professionalment. Els haureu de donar moltes directrius.
A veure, vaig acabant ja, no us atabalo més, perquè teniu la vostra rutina. Ahir vaig entrevistar el Francesc Solana i vam estar recordant, em venia molt de gust fer-ho, el viatge a Istanbul. El viatge a Istanbul és el darrer viatge llarg d'avió que ha fet l'equip. Nosaltres tres anàvem junts com a membres de l'expedició i quan vam pujar a l'avió vam veure bastanta gent, no la majoria, però bastanta gent, molta més de la que esperàvem, amb mascareta. Venien d'un món, el nostre, en el que ningú portava mascareta, ningú, i allà a l'aeroport a Barcelona vam veure algú que em portava i a l'avió bastanta gent de camí a Istanbul. Recordo especialment el Paco, que tenia una persona al costat que en duia una de molt aparatosa. Sí. I és molt humà, vam fer broma amb això. Us en recordeu o no? Sí, sí, sí. I després han passat els dies, va passar tot molt de pressa, no? Com ha canviat el món, Paco, no? Aquella persona que tenies al costat estava amb les precaucions, que ara no són precaucions. Ara és el que hem de fer tots. Sí, no, està clar que... Bueno, en aquell moment jo crec que també era el desconeixement total de l'enfermetat. Me'n recordo d'algunes converses que teníem a la pista o a l'aeroport. Bueno, això és com la gripe, però que és molt més contagiosa. Que, bueno, i no sé què. Després al viatge vam tenir sobretot aquesta persona que ve a saber si ell ja tenia algun símptoma o tenia problemes previs, no? D'aquestes de respiratoris o alguna enfermedad prèvia. Llavors ell estava protegint-se. També li va dir, jo me recordo que li va comentar el Miguel Ángel, que ell era un tio molt aprensiu i que tenia molta por, no? Portava uns guants blaus, la mascareta aquesta que semblava... I és veritat que tot ha canviat molt i ens hem d'acostumar a compartir i a viure amb mascaretes ara mateix, doncs, a tot arreu, no? Però, bueno, és la vida i el que t'he dit abans, no? És l'adaptació que hem de fer a l'ésser humà per aquesta nova situació que ens ha tocat viure, no? Esperem que aprenem d'això. Tu, per exemple, David, abans de ser entrenador full-time, feies de professor i m'imagino que tu vas assistir a l'elaboració de programes educatius i amb la teva petita aportació, segur, no? I això no estava en cap. O sigui, aquesta situació per a les criatures, de conviure en una situació d'aquestes, dubto molt que formés part de masses converses educatives. No? No, de masses no, de cap, segur, de cap, t'ho puc assegurar. I crec que no només en el món educatiu, ha sigut una cosa molt difícil de preveure per ningú, no? Ara, quan explicaves això, doncs, recordo imatges que venien de la Xina i ho veiem com molt llunyà i que allò només passa allà i no, aquí no arribarà mai, no? Aquesta visió que tenim sempre una miqueta egocèntrica i que fins que no ens toque de prop, doncs no ens adaptem a la realitat. Però és veritat que això ens ha agafat de sopetón a tots, a qualsevol mundillo, i no queda un altre que adaptar-nos. Ara bé, sí que et puc dir que la meva dona que està treballant ara està com visquent amb nens i la veritat és que sorprèn lo conscients que són, no? Nens des dels 3 anys que són molt conscients de la situació que hi ha i també ho veig a la família, no? Que els nens petits doncs, són superconscients del que poden fer, del que no poden fer i s'adapten al final. Sempre diem que els nens són esponges i ho són també per això, no? Si els dius que no poden fer tal cosa o tal altra i els expliques bé, doncs ho acaben entenent i s'adapten igual que ho estem fent nosaltres o inclús millor. Jo no sé per què, però se m'ha quedat aquell avió cap a Istanbul, el d'anada, molt a la memòria, saps? Perquè van ser els darrers dies en què tot va ser normal. Després a Múrcia, quan vam arribar, també ens van dir a Múrcia no hi ha casos. Recordeu que hi havia això cachondeo a Múrcia i tot, a la regió, entre la gent de Múrcia. Aquí no tenim ni un. I, bueno, és que va anar tot tan ràpid. Vam tornar, pim-pam, recordo, aquell dilluns la col·lecta de sang i ja dimarts, dimecres, dijous, divendres i a casa. Jo recordo, la veritat, que tu vas ser un dels primers, Gavi, que vas dir, és que això ho pararem aviat, això s'haurà de parar, això aviat jugarem sense públic, és que aviat igual no acabem l'any. I va ser, crec recordar que va ser un dels primers que ho va dir. També t'he de dir que ho deia mig de cachondeo, però... Vale, ens la vas clavar. Sempre has sigut una mica Nostradamus, tu, eh? Una miqueta. Una miqueta, Gabriel. Ni de xiripa tenia idea del que ens queia a sobre, amics. Jo crec que, amb això que deia el David del tema dels nens, els nens jo crec que tenen una cosa positiva en ells, que per ells el tema preocupació, no són conscients realment de la globalitat del tema, no? Global, no? I ells ho veuen com un joc, però un joc responsable, no? I, bueno, està clar que ells
bueno, són un exemple per tothom. El que passa és que, com t'he dit abans, jo crec que aquesta preocupació del que està passant a l'exterior, no? I a tot el món, no ho tenen tan assumit, no? com els adults. Però bueno, està clar que hem d'aprendre tots del que ha passat i que mai sap, no? Jo crec que això, espero que això ens ajudi a la humanitat a millorar cosetes. És complicat i serà molt difícil, però esperem que millorin tot, no? Senyors, a tornar a la rutina. David, gràcies. De res, home. Gràcies, Paco. Mai por. Mai por. Vinga. Adéu. Què? Pues ala, me la mandes. Por favor. Te la mando ahora mismo. Supongo que WinTransfer, ¿no? Esto no sé si como... Espero que sea con eso.